Senyor Benlloc, quan pensa deixar de mentir als veïns de Vila-real? Quan pensa deixar d'enganyar als llauradors del nostre poble? Esta setmana, com han tingut que fer durant els últims temps, els agricultors de Vila-real han tingut que eixir al carrer a manifestar-se davant d'una situació de crisi per la que travessa el sector agrari. I vostè no s'ho ha pogut evitar. Li encanta ser sempre el protagonista, la estrella. Per això ha eixit a fer un anunci, una promesa electoral, anunciant que donarà 120.000 euros en ajudes als llauradors. Un anunci que estaria molt bé, que ens haguera alegrat a tots molt si no fora perquè ja el coneixem. Perquè ja sabem que vostè, senyor Benlloc, mentís més que parla. L'any 2017, vostè ja va anunciar 100.000 euros en ajudes per als llauradors de Vila-real. I saben què? No va pagar ni un euro. L'any 2018 va prometre més diners. 150.000 euros pels llauradors del nostre poble. I saben què? Benlloc no va pagar ni un euro. I clar, ara, el 2019, a les portes de les eleccions, ha volgut eixir en este regal electoral que tampoc pagarà als llauradors del nostre poble. Ja no cola, ja està bé, senyor Benlloc. Ja sabem que vostè ens ven que està del costat del llaurador, però porta 8 anys abandonant els camins rurals. S'ha arreglat el seu, el que li preocupa, però la resta els ha deixat completament abandonats, tot i que ens havia anunciat grans inversions. Com pot dir vostè que està del costat de la gent del camp? Vostè, que no ha tingut cap problema en deixar diversos mesos a fosques a les dones de l'almacén i que només ha actuat després de que el Partit Popular férem una denúncia pública d'aquesta situació. Com pot dir vostè que li preocupa el preu de la taronja si no ha pagat moltes de les taronges que va utilitzar en la campanya Taronges a l'escola de l'any 2017 i 2018? Tan sols li faig una pregunta, senyor Benlloc. Quan pensa deixar de mentir als veïns de Vila-real?